fer activitat física i sobretot a la gent gran té molts beneficis i sobretot si treballem el que és el cos i la ment. Sobretot també va molt bé per envellir amb una bona qualitat de vida i també ens ajuda a evitar molts riscos en les caigudes. Avui aquí a la Nit dels Savis ens posarem en forma. Per això, com ho tenim tot preparat, comencem. L'activitat física, juntament amb una bona alimentació, és clau per mantenir una bona salut a totes les edats, però pren especial importància en el cas de les persones grans. L'activitat física també pot incidir sobre les capacitats mentals i la salut psicològica de les persones grans, sobretot si en el moment de fer la pràctica esportiva s'afegeixen elements que facin exercitar la ment. El ioga, tai chi, pilates poden ser una de les activitats que ens pot donar benestar, salut i harmonia interna i ajuden a treballar el cos i la ment. I per començar el programa, avui parlarem això del cos, de la ment, de l'activitat física. Ens acompanya doncs, la Patrícia Amari, que és monitora gent gran del Club Natació de Terrassa, el Fèlix Torres, que és usuari del Club Natació de Terrassa, la Núria Casas, que és una practicant molt activa del ioga, i la Mari Carmen López, que és de Tallers de Mandala, formadora i terapeuta de Reiki. Nosaltres sempre, a la Nit dels Savis, intentem fomentar l'activitat, l'envelliment actiu, i com no, avui parlem del cos i la ment. I per això jo m'adreço primer a tota la Patrícia, perquè jo sé que ella és molt activa i dona molta vida a molta gent gran d'aquí a Terrassa. Patrícia, per què és tan important doncs, fer aquesta activitat física i sobretot adreçada a gent gran? Hola Jordi, és molt important la pràctica de l'activitat física perquè bueno, a través d'ella podem no solament millorar a nivell muscular, a nivell articular, ens ajuda a baixar el nostre nivell de colesterol, el nostre nivell de glucèmia, ens ajuda a controlar la hipertensió i també ens ajuda a poder conèixer altra gent, relacionar-nos, no estar tant temps en casa i d'aquesta manera és una motivació més que la gent gran puede tener. Pot tenir. Clar, molt important és la motivació, les ganes. I com ho treballeu? Quins exercicis feu? Com funcionen aquestes classes? El Club Natació de Terrassa és una entitat esportiva que està molt abocada a treballar amb la gent gran i ho fem a través de tres seccions. Treballem en la part d'aigua, treballem a través de les activitats dirigides i també treballem amb un seguiment en la sala de fitness. Entonces, hi ha classes que estan més destinades a treballar a nivell muscular, a nivell articular, un poc de treball de força també. Hi ha altres activitats que també se treballa molt el que és la respiració, la mobilitat articular, i el que decim, no solament intentem treballar el que és el cos a nivell físic, sinó també la ment, el treball en grup, el relacionar-nos, el passar un bon rato junts i crear un espai entre tots. Clar, un espai entre tots, passar-ho bé, el cos i la ment, però que millor ho pot dir és el Fèlix. Fèlix, tu portes des de l'any 98 fent activitats, això vol dir que et va bé i et funciona. Molt, molt interessantíssim. Bé, quan et jubiles et planteges veure com emplearàs el temps, no? Física i culturalment. Els de matins, doncs, quan és més jove, doncs, cap a Sant Llorenç, però això amb el temps, doncs, van fent mal als genolls i dius, va, doncs, vinga, m'aniré a fer gimnàs al Terrassa, que és un club fantàstic, molt ben dotat, molt ben atès, i amb una monitora extraordinària que fem unes activitats que ens va molt bé pel cos. I aquestes activitats van bé perquè no us rovelleu, i com deia la Patrícia, l'autoestima, sortir, social, va molt bé, no? Fa servir el cervell perquè hi ha uns exercicis d'equilibri i això doncs, fa que tingués concentrar, no? Després, a part dels estiraments i tots els exercicis que anem fent molt variats, també tens uns amics que socialment et fas molt i ja t'acostumes a veure i ja t'organitzes de tant en tant alguna festeta d'aniversari. Clar, feu pinya. I això, fem pinya i ho passem molt bé. Ho passeu molt bé. L'important és passar-ho bé. Pots fer exercici, pots treballar la ment, com deies, però l'important és passar-ho bé. Passar-ho bé, la Núria porta més de 40 anys fent ioga, practicant ioga. Núria, a tu què t'ha donat el ioga a la vida, no? És que per explicar-vos-ho podríem passar hores i hores i encara que diguin raconets dintre meu que no sortirien. He tingut molta ajuda de les persones que he tingut al vol, de les profes, de les alumnes, i m'ho ha donat quasi bé tot. Jo soc molt diferent de quan era, quan vaig començar a anar a gimnàs. Com eres? I què t'ha ajudat el ioga per ser diferent?
era molt peruca, molt tancada, vaig tenir una infància molt solitària, bona, però solitària i de lluita, i això jo em pensava que jo no sabia fer res, perquè no vaig aprendre res en concret, no vaig anar a col·legi, vol dir que portava una infància una mica dura. Difícil, oi? Difícil, aquelles èpoques, és clar. Això també segons l'època que neixes. Bueno, com moltes persones a la teva època, a la teva clar. Època, bueno. I llavors, doncs, un bon dia va ser quan vaig començar en el ioga, i llavors, bueno, és llarg d'explicar. Et va canviar el món, no? Sí. Et va canviar sí. El món. Em va costar, perquè costa. No és un dia per l'altre fer un canvi, però et va canviant de mica en mica. Anem al carrer, anem a sortir al carrer i anem a preguntar a la gent, aviam què en pensa del ioga, i què en sap del ioga? Anem cap al carrer. A mi em posa nerviosíssima. Pues no sé, suposo que relaxaran la ment i es trobaran millor, no sé. A mi el ioga no m'agrada. A mi m'agraden els esports d'activitat. Jo he fet ioga i va bé. O sigui, el tema de trobar-te a tu mateixa, de relaxar-te, està bé. Pues no tinc idea. Suposo que li anirà bé, però no sabria dir-t'ho amb una base una mica sèria. És més cos i ment, no? Amb la respiració, dominar el cos a base de força mental. Bueno, també, perquè fan estiraments, es relaxen, sí, bueno, també, és bo. Porque aprende a respirar primero. Que a veces la gente, aunque sea mayor, no sabe respirar. Y es muy importante la respiración. Eso diría que es lo más importante. Y luego, pues, otros beneficios, aprende a relajarse, el ejercicio lo saben hacer mejor. Relaxar-se, respirar, estar amb un mateix, el cos, la ment. Qui en sap de tot això també és la Mari Carmen, perquè la Mari Carmen, tu treballes el cos, la ment, i tens moltes tècniques i has treballat molt. Però com ho fas? Amb quines tècniques treballes el cos, la ment, l'espiritualitat? Trabajo más la parte interna que externa. Uh-huh. Porque con los mandalas lo que hacemos es trabajar con nosotros, con nuestro interior. Uh-huh. Es algo que olvidamos, uh-huh. ¿Vale? Y nos cuesta mucho porque estamos muy para afuera, pero trabajamos poco para adentro. Y si no estamos bien dentro, fuera, tampoco estem bé fora, no vamos a estar bien. Tu ens deies que treballes als mandales. Els mandales venen... Sí. Jo m'havia apuntat aquí que era un cercle, una roda, sí. Que ve del propi budisme, sí. De l'hinduisme, però que està per tot arreu, fins i tot els celtes, no? Por però, totes partes. Però com treballem el mandala? Què ens aporta el mandala? El mandala és una manera de meditar. Y hay muchas personas... que les cuesta mucho estar quietas para meditar, porque no todo el mundo va a estar con el OM, ¿vale? Uh-huh. Pero entonces con el mandala es una manera muy sencilla y muy fácil y está al alcance de todo el mundo, no hay que hacer nada extraordinario, simplemente... Ens has portat unes coses precioses, no? Sí. Aquí tenim una samarreta. Una aquell pequeña muestra. Aquell quadre, aquella petita mostra, ens ho pots ensenyar a càmera perquè ens ha agradat molt. Què vol dir aquest mandala? Què passa amb aquest mandala? ¿Qué nos puede aportar aquest mandala concretamente? Mira, el mandala te puede trabajar a nivel físico, a nivel emocional, pero también puede trabajar a nivel espacios. En espacios. Salas, sí, en salas donde se hacen muchas actividades, la energía queda allí, aunque no la vemos, está. Uh-huh. El mandala lo que hace es armonizar y equilibrar todas esas energías. ¿Nos da un equilibrio? Sí. Uh-huh. Sí, ya no solo a nivel físico, sino también a nivel espacio. Que és el que estem parlant, a nivell físic, a nivell de cos i sobretot espiritualment dintre de cadascú. És molt important. És molt important. Porque no nos trabajamos y hay que trabajarse mucho. Hay que treballar. Sí. Parlant del ioga i d'espiritual, tu, Fèlix, fa uns 15 anys te'n vas anar al Nepal. Sí. Que no tens prou amb el climatació Terrassa. Sí, home. I com va anar al Nepal? Tinc esperit viatger. I de curiositat. I precisament vaig fer un parell d'anys de ioga per anar amb un club que organitzaven un viatge a la Índia i al Nepal. Uh-huh. I per aquest va ser el motiu de fer aquests 2 anys de ioga. Uh-huh. I interessantíssim, el viatge. Fantàstic. Inolvidable, amb uns ambients increïbles i, la veritat, tornes com deuen, tornes diferent. No nou, però diferent. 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 Sí. Tothom em diu el mateix, quan se'n va a la Índia, va a Nepal, i diu que torna diferent, però poques persones m'han sabut explicar què vol dir aquest diferent. Aquest diferent és de la mentalitat. Cosa espiritual. Potser diguéssim que són una gent
que se conformen i són feliços amb la seva misèria. Vull dir, això et dona a entendre que aquí tenim unes quantitats de necessitats que potser no són tan necessàries i seríem més feliços sense tanta riquesa material. Material, oi? Clar. En canvi, ell se conforma, té una feina senzilla, sempre riuen i aquella pobresa t'impregna i t'impressiona i arribes aquí i dius, ostres, que bé que estem. Que bé que estem aquí, no? Que bé que estem. Després, a la segona part, parlarem, ens acompanya del públic de l'Associació Gent Gran de la Maurina, que hi ha alguns d'aquests, Mari Carmen, que són alumnes teus i fan mandales i ens explicaran una miqueta d'on ve això, com disfruten i sobretot trobar aquesta pau interna, no, Mari Carmen? Què és el que ens fa falta en aquesta societat? Uf, però muchísimo. Sí? Anem molt mancats. Muchísimo, porque si no estamos bien por dentro, lo que nos rodea tampoco va a estar bien. Entonces hay que empezar siempre por uno mismo. Per un mateix. Sí. Estem parlant dels beneficis del cos i ment, però vosaltres, que, amb la gent que no ho està practicant, com els animaríeu a practicar el club natació, el ioga, mandales? Quins beneficis ens pot aportar la gent gran? Los beneficios de la actividad física, como hemos dicho antes, la verdad que son muchos. Hoy en día, cuanto más puedas realizar algún tipo de actividad física y estar en contacto con la gente, lo que dice ella, te beneficia también a ti y el hecho de poder relacionarte con la gente. Hoy en día se puede hacer actividad física en todos los sitios, lo que pasa es que bueno, lo ideal es eso, ir a un lugar, a un centro, que tengas una persona que pueda estar por ti, asesorarte. Y claro, la gent gran necesita unos ciertos cuidados y una cierta actividad adecuada a la hora de realizar la actividad física. ¿No? Núria, tu amb el ioga, què aconsellaries a la gent que ens està veient? Perquè cada vegada hi ha més gent que fa ioga. Sí. Què dona el ioga a la gent gran? Bueno, si es comença de jove, millor. Però el que ho comença de gran també descobreix una tranquil·litat, un benestar, un acceptar coses, a més del cos, refereixo. La ment és la que se'n beneficia més, jo crec, vaja, de la meva experiència. I el cos, pues, segons el que el fas treballar, pues, també l'ajudes amb el ioga. Clar. També és beneficiós. Però més que res és l'interior de la persona i la satisfacció que tens quan entres en aquest camí. I no has de viure sempre que dius, ai, això no ho faig bé perquè no és de ioga. No, et dona una llibertat més immensa. I hi ha molt més que això, la part de ment, entendre les altres persones. També és immens. O sigui, què seria? Primer, ens hem d'entendre un mateix. Sí. Ens hem de conèixer un mateix. Sí, sí. I a partir d'aquí, Mari Carmen, socialitzant-nos una miqueta més, no? Sí, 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 perquè si no te conoces tú, que la costumbre que tenemos siempre es de buscar fuera, de mirar fuera, todo está fuera, pero todo está dentro. Claro. Y la mayoría de la gente no se conoce, ¿eh? Eso no ens coneixem ni nosaltres mateixos. Que va, que va, que va. Però sí que tenim mancances. Tu, Fèlix, et coneixes tu o com ho portes? Jo... Si no et presento, eh? Algun dia em tinc que mirallar i llavors a veure qui sóc, oi? I reaccionar. I fer una mica de meditació, a veure si m'he portat bé o no, també. No t'has portat bé. Jo, em sembla que et portes bastant bé. Sembla que et portes bastant bé. Procurem. També va molt bé per al tema de la respiració, va molt bé per si tenim alguna caiguda, va molt bé per als ossos, va molt bé per les articulacions, per al cardio, Patricia, tots aquests exercicis, és molt complet i el club natació treballeu tot això molt ampli. Sí, la verdad que va muy bien porque todos sabemos que a medida que los años van pasando el cuerpo va cambiando y sí que es verdad que es beneficioso porque mejoras las habilidades que por ahí se va perdiendo un poco de forma biológica y fisiológica, ¿no? Entonces, a través de la actividad deportiva, pues hace que la gent gran tenga más seguridad también en sí misma, se pueda valer por sí mismas dentro de sus posibilidades, pueda sentirse un poco más autónomos. Clar, abans tu ho deies, però també és important que les persones grans i tothom coneixem les nostres limitacions, que coneixem el nostre estat de salut per saber, aviam, què fem, si fem una activitat o una altra, no? I penso que potser és el primer, no?, que sabem quines són, Núria, les nostres limitacions, el nostre estat de salut, i aviam quina activitat podem fer. Jo, una de les èpoques que vaig fer de profe, que ho vaig fer bastant, la Maria Carme pot dir-ho, perquè va ser alumna meva en aquells temps, ella era una nena, i jo ara també gran, vaig tindre, no sé si tu la recordaràs, una senyora que es deia Soledat, que anava amb una cadira de rodes. No la veig. Bueno, doncs tenia feina per venir allà, feia servir la cadira,
però va dir, jo què puc fer? No, li vaig dir, per què no vens? I vaig agafar una amistat, per què no vens? No, perquè jo no puc fer res. Dic, és que no has de fer res, només el que puguis fer. I la seva afició era alçar els braços i la respiració. I també, com que la vaig intimitar molt i vam ser molt amigues i tenia molta confiança en mi, perquè això m'ha passat a moltes persones que m'expliquen coses molt grosses, també deu ser a dintre del món de les mandales, no?, que necessitem ajuda. Doncs pues va fer un petit canvi, perquè ja tenia, doncs, llavors ella ja ratllava els 70, va començar tard. Va ser una gran amiga, una admiració que em va tindre jo amb ella, però el que jo vaig admirar d'ella va ser el que feia assentada aquella que hi venia, el ioga, no a casa seva ni res. Sortia, la portava, no venia ella, bueno, el que fos, no? És el que esteu dient, i abans ho deia el Fèlix, que a part de fer aquesta cosment, aquest exercici, després quedeu per l'aniversari, després feu una reunió, sí, i llavors també, Mari Carmen, socialment va molt bé, no? Perquè jo suposo que a partir de anem pintant, anem dibuixant, també anem parlant, no? I expressant. És muy, muy, muy importante. Porque se crean pequeñas familias. Cada grupo es una pequeña familia. Unos se preocupan de los otros, unos animan a los otros. La verdad es que es muy bonito, que si el cumpleaños de una, que si la otra le ha pasado algo, lo cuenta. Acabamos creando pequeñas familias. És molt, molt bonito. Pequeñas, grandes famílies, no, també? Sí. Llavors, dintre del mandala que estàvem, jo he vist que hi ha molts colors. Té algú a veure que hi hagin molts colors dintre del mandala? Los colores son imprescindibles, aunque no le hacemos mucha, no le damos mucha importancia, ¿no? Pero los colores están relacionados con nuestro cuerpo, porque nuestro cuerpo tiene 7 puntos energéticos muy importantes. I on estan aquests 7 punts? Anem-nos a buscar aquests punts. On estan? Digues una miqueta, on estan aquests 7 punts? Mira, el primer chakra, està en la parte sexual. En la parte sexual. Que aquests em sembla que tothom la coneixem, no? Vale. El segundo está por 2 deditos por debajo del ombligo. ¿Vale? Sota el melic, 2. El primero es de color rojo. El segundo es de color naranja. El tercero está 2 dedos por encima del ombligo, que es amarillo. El cuarto lo tenemos en nuestro chakra corazón, que tenemos 2 colores, luego lo explico, el verde y el rosa. Tenemos el chakra garganta, que es azul, el tercer ojo, que le llamamos, que es donde tendremos la clarividencia y la intuición, es de color violeta. Hay personas que lo cambian y lo ponen en otro azul más oscuro, pero bueno, yo me gusta el violeta. Y aquí tenemos el blanco, que sería el último chakra, que sería el chakra corona. Son muy importantes, fijaros que tienen colores, como los colores del arco iris. ¿Sí? Entonces, cada color tiene una vibración y nos trabaja a nivel energético. Por eso es tan importante el color. En esta camiseta, por ejemplo, si te das cuenta, hay mucho verde. Me la encargó una chica que en este momento estaba con muchas movidas y estaba con muchos cambios. Necesitaba sanar cosas. Pues le puse mucho verde porque el verde es la sanación. Le puse naranja para que tuviera energía. Le puse el dorado para que tuviera abundancia. O sea, cada color va para una cosa determinada. ¿Y eso sería una samarreta de equilibrio emocional? Para ella sí, es personalizada. Sí. Carai, que curiós el tema dels colors, no? No ha passat. Jo suposo que al Club Natació no treballeu els colors, sinó que treballeu més físicament, no? Però també una mica mental. Sí, también se intenta que durante el desarrollo de las actividades la tomara la persona de una forma holística, o sea, como un todo. Tenemos en cuenta el tema, no sé, la música está adaptada a la época de la gent gran, también se trabaja con música actual, pero tenemos en cuenta esos pequeños detalles que hace que ellos se sientan mucho más cómodos a la hora de trabajar en un ámbito que les es mucho más familiar. Per trobar-se familiar i per trobar-se agradablement, quina música hi poseu? Quina música, més o menys? Los Panchos, para relajarnos. Quina t'agrada, Fèlix? Hi ha de tot. Hi ha de tot. Música que relaxi, perquè aquestes músiques que posen en pan discoteca ens atabalen una miqueta. Llavors els diem, baixa una mica, que el volum és molt important. Però la música acompanya. Acompanya, i sobretot en segons quins exercicis. Sobretot els d'equilibri. Equilibri amb una cama, tancar els ulls, fer una sèrie de postures
que necessites concentrar-te. Home, depèn de quina música et perds l'equilibri, eh? No, exacte. Clar, clar, clar. Suposo, Núria, que també amb el ioga la música també té a veure per la relaxació, no? Sí, és molt especial. Cada un normalment, o cada grup té la seva, no? Perquè no agrada tot, tothom el mateix, però és música especial. Si un dia et trobes esverat i poses una música excitant, sortiràs pitjor. Si et poses una música suau, sigui quina sigui, n'hi ha d'especial, però encara que sigui doncs aquestes grans orquestres, que hi ha músiques molt maques, també et quedes més tranquil, més repausat, i si pots estar relaxat, assentat en una cadira o estirat, doncs encara millor, i t'aixeques amb una força que dius, què m'ha passat? Què m'ha passat? Què tinc, passat? No? Aquestes activitats, si no és que vaig equivocat, solen practicar-se bastant més les dones que els homes. Aquí tenim un home, i m'agrada que vingui perquè trenca una mica l'excepció. Però el Club Natació no és així, oi? Perquè teniu una mica de varietat, oi? No, tenemos... Hay diferentes grupos, hay un grupo de muy temprano, que es el grupo de las 6 de la mañana, luego tenemos... El grupo de las 6 de la mañana? Sí. Son gent gran que s'aixeca, bueno, sí, si venen a les 6, s'aixequen a les 5. 10, sí, bueno, sí, suposo. I sempre són els mateixos? Sí, sí. Entonces a las 6 de la mañana ya estamos todos ahí activos para hacer o media hora de gimnasia o 45 minutos según los días, según la programación que toque. Que tinguin, no? Luego i está... Homes i dones, homes i dones. Sí, en el grupo de las 6 de la mañana aún estamos incorporando, estamos en ello, hay más mujeres que hombres. L'home té més mandra, doncs, no? No, no tienen mandra, porque sí que es verdad que en fitness, que sí, es donde sí que hay muchos señores también, pero bueno, el hombre se va incorporando poco a poco. Pero en el grupo que estamos con el Félix, sí, podemos decir que... Un 42... Sí, es un 40 y 60. Sí, 40 y 60. Sí. 40 y 60. ¿Y en los mandalas cómo va? Más complicado. ¿Més complicat? Sí. Els homes no s'apunten, no? Bueno, de momento tengo dos. Bueno, que dos ya homes. Es un éxito. De una clase de 23, dos no está mal. No está mal. Bueno, yo tengo tres. Pero es más complicado. Estamos en ello. Més o menys. Es más complicado. Quizás porque como trabajamos con la parte femenina, que es la creatividad, que es la emoción, que es una cosa, ellos es más actividad física, entonces sí, eso me parece que les sí, va más. Sí. Pero eso de estar ahí pintando y demostrando emociones sí, no gusta tanto. No. Me parece a mi que sí. Tu, Félix, has dit abans que feies ioga, però et vas dedicar més a la física, potser per el que diu la Mari Carmen, no? Perquè t'agrada més el moviment i trobar-te amb el teu propi cos. Sí, exacte. Vull dir que no, jo considero que és extraordinari, fer ioga i altres activitats així més suaus, oi? Però em vaig decantar més, sigui per les amistats, sigui per diversos motius, doncs fer activitat més física, no? Mm-hmm. Més activa. Més activa. Sí. Tu abans, quan eres més jove que ara, quina activitat física feies o no en feies? Sí, jo excursionisme tota la vida. Que encara en fas? Sí, quan puc. Quan puc? Quan puc, els genolls, ara passejo. Ara passeges. No, però si precisament ja tinc 200 excursionistes, com a dalt dels 25 anys i dels 50 anys. I tota la meva vida m'ha agradat el muntanyisme, senderisme, esquí d'hivern, inclús quan era jove escalada. Jo suposo que Félix, si portes tants anys caminant, fent senderisme i tot això, per això estàs aquí amb aquesta salut. Perquè home, la salut s'ha de fer, com deia la Núria, pots començar ioga jovenet i quan siguis gran te'n donaràs sí, compte que t'ha anat bé, no? És una mica factor sort, Factor sort? Perquè tinc companys meus sí, que han fet tanta o més salut que jo, i els pobres, doncs, els ha tocat. Els ha tocat el rebre. I quan et toca, no el hi ha toca, remei. Toca. Quan toca, toca. Quan toca, toca. Però bueno, si fem una mica d'esport, segur que home, ens ajudarà una mica més. Esclar, sempre sí, ajuda a mantenir-te el cos i la ment, i tot plegat fa que puguis tenir una millor qualitat de jubilació més digna, no? Diguéssim. Més digna i un envelliment actiu. Exacte. Més propi i amb més qualitat de vida. Anem a fer una petita pausa, després tornem a estar amb tots vosaltres, perquè el públic avui té molt a dir. No us ho perdeu, tornem en uns instants. Gràcies. Yes.
Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nehru pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder. Fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i a Padrina, Fundació Vicente Ferrer. Canvia el present. Tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Avui parlem de la física, de com moure's, del cos, de la ment, de totes aquestes activitats. I justament avui ens acompanya l'associació Gent Gran de la Maurina, que són molt actius, però que ens ho expliqui la Montserrat. Sí, bueno, doncs ja us explico que, a veure, que nosaltres tenim, començant del dilluns fins divendres, que es pot dir que tota la setmana tenim coses que fem. Unes coses les fem els de matí, ja ho dic diferent, les altres les fem a la tarda. A veure, els dilluns doncs hi ha tai chi, hi ha... Ai, no. Sí, també hi ha tai chi, ho fem a la tarda. Hi ha el ioga, hi ha el jinjinsu, llavors els dimarts fan tres classes de gimnàsia, o sigui, del 10 de matí, 11, 12, fins a la 1. Llavors, doncs, un dia a la setmana hi ha les mandales, que les fa la Mari Carmen. I què tal les mandales amb la Mari Carmen? Molt bé. Jo hi vaig estar un quant temps i quan hi vaig anar estava una miqueta així i vaig pensar, bueno, però un dia ens va dir, triar els colors que vosaltres voleu macos, no, aquí amb els ulls tancats agafeu els que vulgueu. Quins et van llavors... sortir? Quins et van sortir de colors? Llavors a mi em va sortir marró, negre, lila, ui. I em va dir, ui, que malament anem. I jo dic, bueno, vale, ja... Què hi farem? Què hi farem? No? No podem fer altra cosa, no? Jo he hagut de deixar-ho perquè tinc altres coses que fer, però bueno, que m'agrada molt i que de vegades entro i dic, a veure les mandales que esteu fent, perquè en fem moltes. A veure quins colors hi ha, no? Sí, a més vam fer una exposició també de mandales, que les vam fer a la plaça Vella, i a més en tenim en el casal, si un dia voleu passar a veure-les, en tenim en gros i en tenim en petit, que les hem fetes entre totes i les hem posades. Va ser una bona oportunitat i et va agradar, no? Això mateix, molt. Sí. La... I he hagut de deixar perquè ja no perquè podia fer més coses, perquè tinc altres feines. Tens altres feines. Aviam quines feines té la teva companya. Me llamo Manuela y hago yoga, hago jinjinjitsu, hago gimnasia dos días... Cuatro días, dos días de cada cosa y la memoria. La memoria también. ¿Y el yoga qué tal, Manuela? ¿Le agrada el yoga? Sí, llevo ya más años haciéndolo, sí. ¿Y no dejarlo, a continuar? No, he dejado una temporada porque... por obligación. Pero ahora ya torna a estar, ¿no, Manuela, sí, más yoga? Sí, sí, sí. Ahora en todo, ahora ya estoy en todo. A tope, la Manuela a va tope. A tope. La Manuela no para. No, ya, ya. Aviam si pel seu costat paren. Anem a parlar de mandales. No. Aquest senyor, sí? Vinga, vostè fa mandales? No, exactament què no. Què fa? Jo faig alguna de ioga, sí? I faig alguna de... per dir alguna d'administració de la Junta. De la Junta. I el ioga com li va? Bé, dintre del que cap bé. Sí? Sí, sí. Per què li ha servit el ioga? Home, perquè et llibera una miqueta també el cos i et fa sentir més feliç, no? Més feliç.